Hola, bon dia. Estem aquí davant de la Masia, on estem col·laborant en la caminata dels avis de la Diputació. Anem a entrevistar algun d'ells. De quin poble sou, vostè? De Masies de Voltregà, la comarca d'Osona. Què us sembla la caminata? Molt maca, estupenda. Els paisatges bé? Preciosos, aquests camps. De quin poble sou? De Manresa. I què? Com va la caminata? Les caminades a mi em van molt bé. Coneixeu en Pans? En Pans sí que ho conec. Què els està semblant la caminada? Molt bé per ara, molt bé. Ara esperarem arribar al parc de l'Agulla i es veu que ahir ja ho van fer també, que van bé molta gent i molt contents, molt bé, molt bé. S'ho estan passant bé la caminada? Sí, se'ls han passat molt bé, almenys molt, jo. Molt bé, molt maco és tot aquest espai. Des d'allà a Sant Pedor fins aquí és molt guapa la caminada i tot. Quina és la millor etapa de la seva vida? Quina és la millor etapa de la meva vida? Doncs mira, aquests moments. Sí, sí, ara, en un moment, perquè estem vius, disfrutem i encara ens valem per tot per nosaltres i podem disfrutar de la jubilació. Què ens estan passant els avis durant la caminada? La veritat és que els avis, tota la gent gran, estan disfrutant molt de la caminada, del paisatge i del temps que fa. En què consisteix la vostra feina del dia a dia de gent cívic? Quan llega l'empan, me pongo el chaleco, y cojo a la gente del autobús, a cada persona para andar, y le llevo al empan, a su nave. Al matí paro el tràmfit pels companys, deixo passar gent als companys.